Qui no coneix Menta, el llibre més llegit, citat i traduït després de la Bíblia? Qui no coneix aquella primera frase tan banal ja com la del Quixot o la de Platero i jo? El vent no va tornar a bufar sobre Chicago. S'han escrit centenes de tesis sobre l'obra, considerada la més decisiva del segle XX, i tothom cita algun dels seus passatges per afirmar una declaració amorosa o sostenir una opinió política. Aquest va ser el cas, per exemple, de Mariano Rajoy, quan durant el debat recent sobre l'estat de la nació va dir: "Només es pot comparar la velocitat de la nostra recuperació amb la velocitat amb què ens enfonsàvem anteriorment", que és la inversió exacta de la frase que Carol diu a Silè mentre cauen abraçats pel precipici a la gloriosa escena final. L'autor de Menta, Stephen Riley, mort el 2001, fou l'home més admirat, guardonat i entrevistat del món, i la seva vídua, Estrellita, d'origen xilè, és objecte encara avui d'una particular veneració. Doncs bé, acaba de descobrir-se que el llibre més llegit de la història no l'ha llegit en realitat ningú perquè mai no es va publicar. De fet, mai no es va escriure. Menta, la novel·la més premiada del segle XX, mai no va existir. Tampoc el seu autor, ni per descomptat la seva esposa Estrellita. No va ser un muntatge ni una operació de màrqueting editorial, després de la denúncia d'un mecànic autodidacte d'Alger que va buscar debades la cèlebre traducció àrab, David Sol, periodista cultural, es va posar a investigar i en unes quantes hores va punxar la sorprenent bombolla. No se sap bé com va començar l'afer, encara que la hipòtesi més versemblant és que un acadèmic humiliat s'inventés aquest títol per superar en un debat universitari un erudit rival. Posteriorment, en virtut d'una insòlita ficció viral, milions de persones van avergonyir-se d'admetre que no l'havien llegit, milers de periodistes van avergonyir-se de reconèixer que no el coneixien i milers d'editorials de tot el món van avergonyir-se de no haver-ho traduït a la llengua del país. D'aquesta manera, es van inventar entrevistes, es van elaborar biografies, es van fer estudis comparant la versió russa amb l'alemanya i entre crítics i lectors van anar construint fins i tot una trama, uns personatges i desenes de citacions inoblidables que s'han incorporat a les converses de cafè i als llibres de text. No estem bé ni malament, estem morts. La famosa frase de Brufolo, el suïcida italià que viu a l'armari de Carol. O desperta'm per la fi del món, en l'inexistent pàgina 343 de la inexistent edició espanyola. O una estrella i mil dolors, que el 1993 es va convertir en la divisa del cos de mariners dels Estats Units d'Amèrica. Després del descobriment que ha provocat el suïcidi del biògraf de Riley, una onada de vergonya global ha revelat altres casos semblants en els camps de la literatura i de la política. Sembla que mai no va existir Camilo José Cela, ni el petit príncep de Saint-Exupéry, ni existeix Paulo Coelho. Pel que fa a Mariano Rajoy, que cita Menta en els seus discursos, en realitat és un personatge de Menta, com deuen recordar els lectors de l'edició albanesa prologada per Homer Simpson.